La Constructora és una cooperativa que busca ser un taller obert, multidisciplinari i al mateix temps una comunitat ecologista per aprendre a consumir i a produir d'una forma diferent i més adaptada al planeta. Tot comença per una necessitat pròpia. Jo estava a casa i tenia ganes de fabricar-me els meus mobles i no trobava unes eines adequades, no trobava un espai adequat, sense, per exemple, molestar els meus veïns, deixar tota la casa en bruta i tot. Llavors vaig pensar que totes aquestes eines, tot aquest espai podia compartir-se i que seria molt interessant fer-ho amb unes claus d'ecologisme i d'horitzontalitat i d'aquí neix la Constructora. És bastant evident que cada cop més que el clima on vivim s'està distorsionant i que els recursos que tenim s'estan exhaurint. Ens centrem molt a la dependència, que l'administració pública a través del reciclatge ens solucioni tot el problema del canvi climàtic, cosa que és totalment insuficient. També ens basem molt en les energies renovables. Tenim molta tendència a exterioritzar la solució cap als experts i això és una cosa que hem de fer nosaltres i que cadascú hem de portar-ho a terme o hem de solucionar. Hem de reaprendre moltes coses que molta gent del passat i fins i tot o del món rural ja coneix i últimament estem en una etapa que hem passat un consum de masses, que això té uns límits. M'imagino un taller que sigui el del barri, un taller que sigui obert, que tingui eines per treballar la fusta, que tingui un espai de costura, que tingui un espai fins i tot d'impressió, tot el que la gent de la cooperativa necessiti per compartir i que tot el que necessiti en el seu dia a dia.